corre. Mira, observem la merda de tórtola que es van xupar contra el vidre de casa. Veieu? Ves, corre, que... Som els calçotets. Doncs de... m'estic cardant de cap per avall. Espera que m'estic fotent. Ara. Fabulosament fabulós. Ai, que s'ha volat. Laia, una cosa, què dius? Em trenqué el fèmur. Com collons el fèmur? El fèmur em sembla que és el d'aquí. Ai! Que estúpida. He perdut l'equilibri, vale? No sé ja. Vols voltar tu ara? Vale, va. Guai. Mira que parlo. El que està penjant d'un llit elàstic amb un boti-boti al darrere. Bueno, tio, has portat tu, no jo, Però tu ho has volgut provar. Home, clar, tio, tu ho has fet, jo també ho he fet. I sóc jo l'infantil, no? Oh! Toma, però tu no t'està mal la pierna o què? M'has desverginat. Com és que t'esverdis? No, no ha sigut tu, ha sigut el teu pèl que m'ha desverginat. El meu dit gordo que